Bona tarda, un altre dia més aquí a l'Odissea de la Història. Tornem a estar amb totes vosaltres avui en un altre programa més, esperant com sempre que s'uniu. Val? Saludem a la gent del YouTube mentre la resta del live d'Instagram va unint-se. Teniu ja disponible el vídeo d'ahir que vam fer amb el César Sánchez, d'acord, sobre recursos a la xarxa per aprendre més història o també per investigar història, d'acord? I tindreu a la descripció del vídeo de YouTube tot el, tots els enllaços dels que vam parlar i vam comentar, i a part vam fer un tweet amb un enllaç al Google Drive, d'acord, que n'hi ha un PDF, n'hi ha una carpeta amb un PDF perquè podeu descarregar-vos això. Bé, avui ahir vam comentar el recurs de l'App Origine, d'acord? Avui parlarem de la revista App Origine i concretament d'un dels seus números que un monogràfic, perdó, que sortirà el proper 15 d'abril. Ens acompanyarà el Marc Geli, d'acord, per parlar una mica del monogràfic i també una mica d'aquesta revista App Origine, bueno, aquest portal web, revista, que publica i difundeix la història. Ara, en breus, ja li donaré pas, que estarà... I a veure si entre sabeu que això treu una mica. Però bé, ja, això és de sempre. Hola, Hola, Ivan. hola Marc, què tal? Ja estic a dintre? Sí, t'has de Ah, veure tu també, oi? Sí, ens sí, veiem els em dos? veig a mi mateix, Sí? i tant, i tant. Això i les meves Ens ulleres, sents? sí. Sí, jo et Sí? sento bé, sí. Perfecte. Estava comentant que ahir vam fer un altre vídeo sobre recursos web per saber i parlar d'història i Mhm. vam comentar i vam explicar que existia a l'App Origine, val? Val. Aquest recurs web, perquè com a forma de difusió també, que us encarregueu d'aquesta difusió històrica pel públic en general. Sí, I concretament avui parlarem d'un monogràfic que treureu el proper 15 d'abril, que és correcte. pujolisme, que és un Mhm. tema molt d'història actual, però que ja es comença a estudiar, que és tots aquests efectes del personatge, no? que genera tota una corrent, que és Jordi Pujol, que Sí, per tothom ja ha conegut, no? Aquest nom, que haurà sí, transcendit, bastant. dirà, ja transcendeix als llibres de història. I Mhm. llavors, el primer una mica, si podem, o sigui, el concepte pujolisme, val? Mhm. Si Sí. el podem definir una mica, no? Més que res, una vegada després ja entrarem a parlar una mica més del monogràfic. Va. Bueno, abans de respondre-te la pregunta, doncs moltes gràcies per convidar-nos. La veritat és que ens fa moltíssima il·lusió estar aquí i poder explicar de què anirà aquest especial de pujolisme. Doncs, a veure, de fet, si podem parlar o no podem parlar de pujolisme, com em plantejaves ara, és una de les coses que es planteja també un dels articles, no? És a dir, podem parlar de pujolisme com a una cosa real, i aquí ja veureu quan llegiu l'especial, que espero que ho feu. Hi ha una mica opinions per tot. El que sí que els nostres autors i nosaltres mateixos també fem és parlar del pujolisme com a una època que, entre altres coses, no, del 1980 al 2003 es caracteritza per la presència molt forta i molt destacada de Jordi Pujol, que, com ja sabem, no, durant 23 anys, en una cosa que és poc usual, va senyorejar les institucions de la Generalitat i del Catalunya. I sovint, quan emprem el terme de pujolisme, ens pot portar a equívocs, en el sentit de creure que Pujol va ser un personatge fort i que disposava d'una força que sovint s'ha sobredimensionat. És cert que Jordi Pujol durant 23 anys és el president de la Generalitat, amb un partit al darrere, no? Convergència i Unió, que es perfilava ell mateix com el pal de paller i de la centralitat política de Catalunya, etc. Però també hi havia moltes àrees, al mateix temps, o moltes zones del mateix país que, per altra banda, ell també n'era conscient, que se li escapaven, no? És a dir, Barcelona, l'àrea metropolitana, no? D'una manera tàcita. Però que també moltes vegades s'ha parlat d'aquest pacte Uh -huh. entre Convergència i el PSOE,
o el PSC, no? D'aquesta Barcelona i la seva àrea metropolitana, un territori del PSC, i després la Generalitat i la resta del país, la resta del Principat, en mans de Convergència, mantenint un equilibri polític Sí, entre tots dos, que aquest 2003 es veuria trencat, no? Amb l'aparició, amb la pèrdua de les eleccions, el tripartit, i que a partir d'allà començaria a trencar-se amb la dinàmica actual que tenim avui, on veiem com ja no la mutació de Convergència o l'aparició de la forta empenta de l'eix independent, de l'eix nacional, ben bé, sobre sí. l'eix esquerra-dreta, no? Me pregunten bueno, ja comencen algunes preguntes, el César ens pregunta si era un sistema de pactisme de peix al cova, no? Uh, De pactisme de peix al cova. Bueno, això crec que també és millor que ho mirem una miqueta en detall quan aparegui l'especial, però sí que està clar que aquesta realitat, no, que tu esmentaves abans de com de repartir el pastís o el país, no, el país pastís en diverses àrees d'influència va, per descomptat que va existir, no? És a dir, és això que es diu sempre, no? És a dir, Barcelona i l'àrea metropolitana pel PSC, les universitats una miqueta per a sectors d'esquerra, no? És a dir, el SUC i els seus hereus, i també, per altra banda, el gran poder econòmic, com també diu molt bé, com s'explica molt bé en un dels seus articles, mai va acabar de veure Convergència i Unió i a Pujol com a un representant dels seus interessos. Li van deixar fer, això està claríssim i això ningú ho posa en dubte, però és cert sempre que els grans interessos econòmics de Catalunya van buscar sempre una influència directa a Madrid, sense necessitat d'un intermediari, per dir-ho d'alguna manera, que no veien ni en Convergència ni amb Jordi Pujol. Política de peix al cova, sí, més o menys està clar. A veure, hem de pensar també que el pujolisme es desenvolupa en tot el que és la consolidació, la construcció i la consolidació d'allò que avui dia anomenem el règim del 78, no? És a dir, el sistema democràtic espanyol que neix després de la mort de Franco, del 78, i precisament aquests anys, del 80 al 2003, són els anys de plenitud, no? D'aquest sistema que gaudeix de més estabilitat, de més estabilitat política, més o menys social, etc. I això s'acaba trencant a partir del 2003, etc. I el pujolisme hem de pensar-lo també en aquests termes. És una època que està inserida dins d'aquest sistema i de la qual Jordi Pujol n'és un dels principals garants. Com neix aquesta idea de crear aquest monogràfic? Perquè serà un monogràfic ample i estès, vull dir, parlem de que és un número, no? Sí, que es dedicarà amb diferents branques, que intentarem sí. després anar parlant una mica de cada part, perquè la gent una vegada s'ho trobi i pugui veure, però neix aquesta idea? Com us enfronteu? Perquè també és un tema d'història actual, que és una corrent historiogràfica Correcte. relativament nova, relativament de fa pocs anys, vull dir, pertany a l'última dècada. Realment la gent que s'hi dedica dels 80 cap aquí, no? A veure, vull dir, tu ho saps també com jo, no? És a dir, la història sempre neix d'inquietuds nostres, no? I els historiadors no som aliens a les èpoques en les quals ens ha tocat viure, i nosaltres, clar, en la situació en la qual estàvem, etc., ha sonat molt, perdó, com una cosa bastant sobreentesa en alguns mitjans de comunicació, el fet de que, bueno, no, és que l'independentisme actual, el procés, no sé què, no hauria sigut possible si no hagués estat perquè Jordi Pujol va posar la llavor del nacionalisme que ha anat creixent, s'ha anat desenvolupant, i després això amb el control de l'educació per part de Convergència i Unió s'ha descontrolat, etc. I si no és una cosa, era una altra. Nosaltres el que vèiem era que quan parlàvem de pujolisme, evidentment és una cosa
cosa relativament recent, no? Crec que tu i jo som d'una generació, com també molts dels oients que escoltaran això, en la qual Jordi Pujol era una realitat present nostra de cada dia, no? És a dir, ja fos perquè el veiem representat a les notícies del Guinyol, ja fos perquè als sopars de Nadal, doncs escolta, Jordi Pujol això, Jordi Pujol l'altre, però el que veiem és que quan encara es parla del pujolisme es fa en una clau encara molt periodística, molt d'opinòleg, etc. I tot i que és cert que és una cosa molt recent, crec que ja estem en un moment de la nostra història en la qual ja podem tractar aquest període, no? És a dir, del 1980 al 2003, com una etapa que s'ha tancat, perquè el que ve a partir de 2003 és una altra cosa, en aquell moment no n'érem conscients, però ja són unes altres dinàmiques i ens n'anem a una altra cosa. I, per tant, nosaltres, des de la humilitat, no, vam intentar fer doncs, un especial que englobés, que pogués parlar d'aquests 23 anys, que, a més, són uns anys essencials per la construcció de la... Bueno, són el principi i la consolidació de la nova autonomia catalana i que al cap i a la fi ens ha portat on som ara. Claro, recordem que Pujol accediria al poder a l'any 80, a l'any 82 és aquest any que es marca com el fi de la transició, normalment, que és amb la victòria del Partit Socialista en unes generals, amb Felipe González com a president del govern, on s'obriria el procés ja de consolidació d'aquest règim que havia nascut 4 anys enrere, aquests primers 4 anys de transició. De fet, perdona, que ara m'acabo de recordar. I llavors, nosaltres partíem d'aquesta premissa també, no? La que t'he estat explicant. Però també és cert que llavors un antic membre de la revista, fa un any i mig, va plantejar escolta, que podríem parlar algun dia de Jordi Pujol i fer un especial i es va quedar una mica en suspens. Aquest noi va marxar i després el que ens vam adonar a la revista va ser que just aquest any, el 20 de març d'aquest any, es complien 40 anys de la primera victòria de Jordi Pujol a les eleccions del Parlament de Catalunya. I llavors vam dir que aquesta era la nostra. I llavors, des de la humilitat, nosaltres hem volgut fer un especial divulgatiu sobre aquesta època del pujolisme. I perdona que t'he interromput la reflexió. Bueno, simplement això, vull dir, tot i que després les cronologies, fins i tot en la transició espanyola, que jo personalment m'agrada més emparar també el terme de segona o fins i tot tercera restauració borbònica, perquè també seria molt adient de retornar a un règim monàrquic, a més amb un Borbó, vull dir que continua la nissaga. Teníem en Ferran VII amb aquesta idea de primera restauració, la segona amb Alfons XII i podríem parlar de Joan Carles I com una tercera restauració, traient el període de parèntesi de la dictadura, república, guerra civil i dictadura. Malgrat tot, sí, és cert que molts s'allarguen, fins i tot aquest procés de transició, comencen abans del 78, fins i tot abans del 75, de la mort del dictador, i ho allarguen fins i tot fins a aquesta segona victòria del PSOE, de l'any 86, on realment ja s'hauria consolidat una nova forma. Bé, com sempre ens passa, les cronologies sempre estan a l'aire, sempre estan en diferents urs i els termes també van variant en funció de cada escola historiogràfica i cada generació d'historiadores. Ara entrant al monogràfic, quins eixos tractarà? Principals, perquè clar, en la història tenim cultura, tenim política, tenim societat, tenim economia, com a diferents temàtiques genèriques, que després n'hi ha mil més, temàtiques, subtemàtiques, etc. Sí, a veure, la veritat és que nosaltres, quan vam fer això, hi ha mil coses que podríem haver tocat des de la creació de TV3 a l'economia dels 80-2003 i l'inici de la financiarització de l'economia mundial, que també es dona a casa nostra i de la qual, per cert, Convergència va ser una de les principals defensores al Congrés dels Diputats, també. Però al final vam decidir d'acotar-ho, de delimitar-ho, perquè són 23 anys
on passen moltíssimes coses. I bàsicament nosaltres per aquest número hem comptat amb la col·laboració d'historiadors, de politòlegs i de periodistes també. I hem entrevistat també a Miquel Sallarès, també, que va ser un dels principals arquitectes dels Mossos d'Esquadra, no? de la policia autonòmica. I a banda d'això, doncs, parlem també de tot el procés aquest de nacionalització de Catalunya, no? Una altra vegada, o de com Jordi Pujol arriba al poder amb un programa doncs, que ell no, sense embuts declara que és nacional. També parlem de la construcció de l'estat del benestar entre el 1980 i el 2003, quines són les virtuts, però també els defectes, la corrupció, lògicament, que creiem que no hi podia faltar en un especial sobre Jordi Pujol. I també, d'aquests articles que també ens plantegem realment si podem parlar de pujolisme o no, en què consisteix, no? Hi ha un article de Joan Miró, que és politòleg, en la qual ell parla també del pujolisme com a una correlació de debilitats, no? També, és a dir, no considera únicament en la línia del que deia abans Pujol com una figura preeminent que s'ho menjava tot, no? Sinó que al costat de Jordi Pujol doncs, també hi havia una àrea metropolitana doncs, que també exercia de contrapoder i que hi havia àrees grises del país, per dir-ho d'alguna manera, que també se li escapaven. Doncs, tot això que animo a tots els espectadors a que s'ho mirin a partir del 15. A part, des dels 80 n'hi haurà zones de Catalunya on, per exemple, les CUP hauran tingut poder municipal en diverses zones i articularan certes zones, o partits com Esquerra Republicana, o fins i tot fora de l'àrea metropolitana el PSC tindrà àrees de poder, com és la Val d'Aran. No? Per exemple, on el PSOE ha tingut més pes que no pas qualsevol altre, i avui continua tenint, que és un lloc on no trenca. Els temes lingüístics, en perspectiva històrica, tot el conflicte que després s'ha generat amb la llengua, continua havent-hi, no? Aquesta immersió lingüística, es tracta també el monogràfic? Es tracta una mica de passada, és a dir, com t'he explicat abans, hi ha moltíssimes coses que podríem haver tractat, però llavors ens haurien aparegut 15 articles i hem decidit focalitzar-ho en aspectes més concrets com ara tot el que és el tema de construcció nacional, corrupció, estat del benestar i Mossos d'Esquadra i altres. Perdona, m'acabo d'oblidar de la pregunta. No, estava parlant del tema de la immersió lingüística. Sí, perdó. Sí, llavors, sí, el que em preguntaves de la immersió lingüística. Tenim un article, de fet, sencer dedicat a la immersió lingüística, obra de l'Arnau López, que allà bàsicament el que dibuixa són els inicis de la immersió lingüística, com es consolida el model i fa una breu comparativa amb l'actualitat, si no em falla la memòria. Llavors, no, és a dir... Perdona? Simplement per interès, per si ens ho trobéssim, si fa comparatives amb altres sistemes d'immersió lingüística, com per exemple el gallec, que moltes vegades passa perdut. Correcte. Ell també, en aquest article en concret, ho compara amb el cas basc, no? I el tipus de sistema educatiu que s'implanta a Euskadi. Euskadi, com ja sabem tots, s'opta en un moment determinat per fer una línia educativa, per fer una educació, ara em fallarà la memòria, en 2 o 3 línies, no? És a dir, totalment en castellà, totalment en euskera o un mig-mig, no? És a dir, en castellà i euskera. Llavors, comparant els dos models, el model basc amb el model català, no? Aquí el que s'opta també en un moment determinat, a finals dels 70, principis dels 80, gràcies en bona part al SUC, no? Que és una aposta del SUC més que de Jordi Pujol, perquè Jordi Pujol defensava un model educatiu més a la basca, és a dir, aquells que volguessin educar-se en castellà doncs que ho fessin, però finalment també per la dinàmica d'aquells anys, no? A partir del 1980, d'intentar arribar a grans consensos a nivell de país, Pujol fa un pas endarrere i llavors el model lingüístic i educatiu que s'acaba implementant és el de la immersió lingüística, és a dir, absolutament tot en català,
que també està molt vinculat al tema de un sol poble, no? És a dir, que no crear dos pobles en un mateix país en funció de la llengua, etc etc. I per tant és molt interessant veure les dinàmiques que emprenen el cas català amb el cas basc. Llavors sí que és cert que amb totes les seves limitacions, no? I malgrat que aquí potser algun filòleg crític em volgués degullar, sí que és cert que vist en perspectiva la immersió lingüística ha estat una sort i era necessària. Comentava també, perquè has comentat el cas basc, però també ara parlant una mica, la figura de Pujol versus la figura de Fraga, no sé si algú s'ha plantejat o ho ha plantejat, més que res els models de poder dins d'un territori, perquè n'hi ha gent de la Universitat de la Universitat de Santiago de Compostela que sí que està començant a treballar la figura de Fraga com a president de la Xunta de Galícia, no? On és ell el que crearà aquesta televisió de Galícia, farà un model d'immersió lingüística similar al que es farà en Catalunya. Vull dir, a Galícia la gent, a vegades aquí no ho tenim molt clar, però allà l'educació és en gallec i això durant molts anys. Ara sí que comença a haver-hi, igual que està passant en Catalunya amb aquest model, no? De gent crítica, de tant en quant surt algú de que si les classes, sobretot alguns a nivell polític, fan servir sobretot el discurs, però allà també n'hi ha hagut un model, no? Ha hagut un model de línies, no? Com és el cas basc, o va ser el cas basc, o el cas valencià, no? Que el cas valencià també és aquest model basc, no? De la línia valenciana enfront de la línia castellana, etc etc. No sé si us ho heu plantejat, si algú us ho hauria plantejat en algun moment. Les dues figures, vull dir, el Pujol de Catalunya enfront del Fraga de Galícia. No, la veritat és que ara que ho dius, no, sí que hauria pogut ser una bona comparativa, no? En el sentit de que també són dues personalitats molt fortes, una a Catalunya i l'altra a Galícia, que bueno, acaben consolidant el model autonòmic en un lloc i en l'altre, però també crec que la situació és bastant diferent, en el sentit de que a Galícia, i ara me'n vaig una miqueta del tema, a Galícia, de la mateixa manera que a Catalunya el consens nacional social més o menys és compartit per un espectre social molt ampli, a Galícia hi ha algunes coses, no? Com per exemple l'Estatut i no sé què, que no són compartides per una majoria social, com sí que estava passant a Catalunya. Per exemple, el cas de l'Estatut gallec és claríssim en aquest sentit, no? Que fins i tot van estar a punt de no tenir-ne, o que el que es volia aprovar en un principi era una cosa molt, molt sucedània i al final es va haver de salvar amb unes maniobres a Madrid per part dels diputats gallecs, etc. Vull dir que sí, que hauria estat una comparativa interessant, però mira, no ens ho vam plantejar. En quant a figures, jo que Sí, provinc tens raó, sí. de la frontera amb Galícia, m'ha vingut al cap més que res perquè molta gent que jo he conegut de Galícia, quan anava a votar les autonòmiques no anava a votar el PP, anava a votar Fraga. Igual que tenim tota aquesta generació que havia votat als 80, al 82, 86, fins i tot pels dels 90, que no anaven a votar al PSOE. Fins i tot, com Zapatero es presenta el 2004, van a votar a González. Jo ho he vist amb una de les meves àvies. Vull a votar a González. Vull dir, no anaven a votar al PSOE, sinó era una personalitat, no? Sí, està clar. Ara, més o menys hem fet aquí el tema del monogràfic, però també volíem parlar una mica d'Aborígine, no? Aquest espai de divulgació històrica que ja porta uns quants anys en marxa, a més encapçalat i protagonitzat sobretot per gent jove, no? Per els que som les generacions més joves d'historiadors, no aquesta gent tan de nactalina, no? Que això. Perdó, per tancar el tema, comenta el César de que sí, evidentment, Fraga era franquisme i Pujol era antifranquisme i provenent. Pujol antifranquisme, provenent, fan servir tradicions polítiques diferents. Fraga anul·la el moviment nacionalista gallec d'entrada, per això fa la immersió lingüística, és una de les raons, o la televisió de Galícia, no? O per això avui tenim el Feijóo, els consellers, tot i sent del PP, no se'ls passa per cap fer declaracions de govern després d'una reunió de la Xunta, o fins i tot les intervencions en el Parlament gallec que no siguin en gallec, o sigui, que siguin en castellà, mai, però perquè n'hi ha altra dinàmica d'anul·lar el nacionalisme a gallec
no? I esdevenir tot el tema de la cultura gallega amb aquesta idea del folklore franquista, no? Val? Que Sí. de fet, Fraga és un dels seus sostenidors, no? De l'Espanya folclòrica. Però bé... Està clar, sí, jo bueno, no... Quan has fet aquesta comparativa Fraga-Pujol, no, l'horitzó clarament no té res a veure, els orígens no tenen res a veure, està clar, vull dir, Pujol passa passa per els quarters de la Via Laietana i Fraga no, està clar, és un aparatxik del règim. Jo ho entenia més en la comparativa aquesta d'una personalitat forta en un lloc molt concret i amb una identificació més o menys no, de país-persona. Però sí, sí. I a més que comparteixen un temps gairebé similar, perquè Sí, més o molt menys. similar. Vull dir, Fraga a finals dels 80 és quan saltarà a la Junta després de la fallida de l'Aliança Popular per entrar a formar govern i amb l'aparició del PP i durarà més o menys fins als mateixos anys. Vull dir, 2003, 2004 està per aquí. Fraga és quan abandona la Junta. Una mica. Però, bueno, deixant que això podríem fer-ne algun altre debat, potser... Sí, correcte. Tindríem per una altra hora. El tema Aborigine, això, vull dir, és un espai, vull dir, revista, no? Tenim aquest concepte de revista, també a la xarxa, etc, que publica un munt de coses, recomano molt seguir-la als perfils al Twitter, sobretot, i a l'Instagram, a la gent que ens seguiu, els busqueu, Aborigine, d'acord? I això, com neix, no? Aquesta idea, com neix això i com ha tirat cap endavant. A veure, vull dir, a Porígine fa 5 anys que existim ja, no? El que passa és que la fama ens comença a arribar, per dir-ho d'alguna manera, ara. Bueno, i benvinguda, eh? A veure, això comença més o menys fa 5 anys amb un grup de joves graduats o a punt de graduar de la Universitat de Barcelona, entre altres coses, no, partint una miqueta de la convicció que existeix un espai en aquest país per fer una alta divulgació històrica que Sàpiens encara no hi ha arribat. És a dir, que no se'm malinterpreti ara. Sàpiens va fer un pas importantíssim en el seu moment, no?, de posar una capçalera de referència de divulgació històrica en català, però nosaltres, simplificant-ho molt, crèiem que ja el temps de parlar de les conquestes de Jaume I a València, per dir-ho d'alguna manera, ja havia passat i que nosaltres podíem fer un pas més, no? I que en lloc de parlar de Jaume I potser podíem parlar de la població musulmana que vivia a València abans de Jaume I i com s'adapta, etc. És a dir, aprofundir en alguns tòpics, deixar de banda alguns altres que ja havien estat explorats. També el projecte neix amb la voluntat molt ferma de donar veu a les noves generacions d'historiadors, ja siguin els que estiguin acabant el grau d'història, que estiguin en el màster o que siguin doctorants, i que donar-los un canal o unes eines perquè puguin arribar a un públic més ampli que el simplement acadèmic. I llavors, Porígine neix una miqueta amb aquesta idea de base. Els nostres orígens són molt modestos en tant que comencem amb un post a Facebook explicant 4 curiositats que són molt ben rebudes, tenen la seva repercussió i que, a més, com em recorda el Martí per aquí, és un projecte que neix sense cap grup de comunicació al darrere, no? És a dir, que, per tant, neix amb la sola voluntat dels seus integrants i treballant gratuïtament decidim fer el pas a fer a la pàgina, ja t'ho diré demà, a fer una pàgina web que també va aparèixer fa uns 4 o 5 anys, ara mateix no me'n recordo, i llavors a partir d'aquí uns membres han entrat, d'altres n'han sortit, però el que sí que crec que és important és que hi ha hagut una continuació del projecte i que s'ha anat sofisticant. Hem aconseguit crear una xarxa de col·laboradors bastant àmplia. Si no em falla la memòria,
han col·laborat amb nosaltres entre 150 i 200 persones ja, per tant estem parlant d'un volum de xifres sí, prou considerable i bueno, una sofisticació major dels organismes del treball. Ara mateix som 6 persones, d'aquestes 6 persones l'únic membre original de la revista que queda és un servidor. I la nostra idea és continuar fent divulgació. Actualment som una associació sense ànim de lucre. Els seus membres treballen gratuïtament i la idea és algun dia també poder guanyar-nos la vida amb això fent divulgació fent alta divulgació, perdó. Sí. Bueno, això és una de les coses que ens toca fer a nosaltres, que som les primeres generacions que hem de fer la punta de llança, perquè fins ara, com moltes vegades aquí a l'Odissea, la gent que ens segueix de normal, nosaltres ja ho hem dit, que per desgràcia la divulgació històrica ha estat, per sort a vegades, i altres amb despreci, però majoritàriament amb desgràcia, amb mans de gent, no és que ja no sigui professional o no professional, sinó poc rigorosa amb la història, i això és evident, per mantenir tòpics i sobretot per alimentar tant les mentides i fal·làcies de la història com la pseudohistòria. No? Ha sigut evident. I també perquè l'únic futur laboral que tenim les historiadores sembla ser l'acadèmia, però l'acadèmia a vegades ens ha demostrat que té unes limitacions molt grosses, tant per l'entrada de gent com per les formes de produir i divulgar la història, que només se produeix i es divulga per l'acadèmia. Coses molt potents, coses molt interessants, n'hi ha tesis doctorals brutals de temes molt interessants, cada vegada s'innova més, però no tothom hi cap a l'acadèmia i és complicat. Ja no tant temes concrets, sinó temàtiques generals, no? Sí, diu el César, l'atur, no? És una de les aturs historiadores, sí, l'atur. Avui seguim treballant d'altres coses no relacionades, no? Com soc jo mateix, que treballo de cambrer per poder pagar el lloguer i coses d'aquestes mentre faig la tesi. Però bé, és el que hi ha. El tema està, temàtiques generals, no? Vull dir, una mica que ens expliquis per la gent que avui ens vegi i se pugui acostar de nou, no? Quines coses se podrà trobar ja una vegada entri al web d'AV Origine. Sí. A veure, nosaltres naixem amb el propòsit de fer divulgació històrica universal, vull dir, caigui d'on caigui. Una altra cosa és que més o menys és que els nostres lectors habituals diguin sí, però feu molta contemporània o no poseu mai Àfrica i no sé què, i tenen tota la raó del món. Però també, vull dir, arribem on arribem, és a dir, nosaltres combinem aquesta feina, doncs això, no? O una amb les pràctiques del màster, l'altra amb la feina del doctorat, l'altre treballant del que sigui i combinant-s'ho també amb el doctorat, etc. A veure, nosaltres dividim la revista en diferents seccions. Hi ha des d'una secció d'actualitat, en la qual parlem de temes que són de moltíssima actualitat, però vinculant-ho amb una perspectiva històrica. També tenim un apartat que és de Deformant la història, en la qual parlem d'audiovisuals, de sèries, de pel·lícules, etc., que tenen sempre com a referència algun fet històric, incloent, per exemple, una sèrie que potser a algú li sona, que és Attack on Titan, etc. No? I també tenim curiositats, tenim efemèrides i una miqueta el que és el nostre pal de paller, per dir-ho d'alguna manera, que són els números mensuals. No? És a dir, el 15 de cada mes apareixen uns números, l'especial de pujolisme, de fet, també és un altre número mensual, i en la qual els articles són d'una major extensió i que venen sempre també acompanyats d'una entrevista. I llavors, bueno, aquest és una mica el panorama. Actualment no et donaré l'exclusiva, em sap greu, també estem plantejant-nos dues seccions noves i, bueno, si els oients estan interessats, doncs que vagin a la nostra pàgina web, a aporiginemag.com, i que visitin i tafanegin, que estan més que benvinguts a fer-ho. Bueno, de fet, després, com intentarem nosaltres en les xarxes socials que quedi l'enllaç i anar al web que tenim de l'Odissea de la Història, al blog web, intentar que estem ampliant un apartat que ja ho comentàvem de llocs web a visitar,
val? Mhm, Interessant sobre divulgació històrica, i hi ha un espai pensat per a Aborigine perquè això s'ha de construir, fiquem el joc web, expliquem una mica abans de que entrin la gent, doncs, que mhm, sàpiguen de què n'hi ha, que es trobaran a dins. I ens comenta el Gerard, mhm. Marce, que a la UB Sí, mateix la història d'Àfrica és un petit tas, a la UB i a la UAB també. sí, sí, Ens sí. dediquem a les universitats aquí, ens dediquem sobretot a contemporània, a història d'Europa i, com a molt, d'Estats Correcte. Units i Llatinoamèrica. Oblideu-vos d'Àsia, Àsia sobretot oriental, cosa que no sigui Orient Pròxim, i Àfrica. Àfrica, coses que no siguin del nord d'Àfrica. Egipte, el Marroc, Argèlia, aquestes zones molt relacionades intrínsecament amb Europa, sobretot en la contemporaneitat. Però oblideu-se, sortim d'allà sense saber gairebé res i el que aprenem ho aprenem a posteriori fent servir les eines que ens han ensenyat per seguir estudiant història i en funció que t'interessi, perquè comentes tu de que a vegades la gent et demana història d'Àfrica, història d'Àsia. Clar, Ja. però és que necessites algú que hagi treballat aquesta història d'Àfrica, perquè no és fàcil enfrontar-se a segons quines coses si No, tu no, no ho és pas. si no tens investigacions o busques investigacions, tu llegeixes, pots assimilar, fer tot el procés crític per després treure en clar, no? Alguna mena d'algun article. No? És complicat, molt complicat. I a Està vegades clar, és més està clar. fàcil. Ens Però és més bueno, fàcil temes que tenim. però anem també guanyant complicitats. Algun dia ho aconseguirem. I la gent que col·labora són Mhm, exclusivament historiadores o també tenim antropòlogues, politòlogues d'habitual? Perquè hem parlat que aquest monogràfic de pujolisme trobarem gent de mhm, politologia, de periodisme, no? que provenen d'altres branques i que treballen, no? En clau històrica. Tenim gent correcte. d'aquestes branques? A veure, vull dir, et diré, el 90% de... inventant-me una mica, el 90% dels nostres col·laboradors són historiadors o historiadores i llavors sí que és cert que en un petit percentatge, sovint a vegades doncs, tirem o politòlegs o antropòlegs, no, perdó, vull dir, tirem de sonat una mica malament, no? Però sí que és cert que intentem que siguin historiadors perquè, bueno, no? Si hem de parlar d'història, millor que els historiadors, però sí que és cert que la història moltes vegades no es fa únicament des de les files dels historiadors i a vegades necessitem una mica enfocar-ho d'una manera una mica més interdisciplinària per arribar a llocs que nosaltres, els historiadors, no podríem arribar. Clar, tu en parlaves ara, és cert, en aquest especial de pujolisme, per exemple, que sortirà el 15, ens han ajudat bastants politòlegs i fins i tot un parell de periodistes, no? L'Àlex Romaguera i en David Fernández, però també precisament perquè partim de la premissa o del desavantatge que no hi ha, curiosament, tants historiadors que s'hagin dedicat al pujolisme. N'hi ha relativament pocs. Ara està començant a sortir potser una nova fornada que s'atrevirà a tractar del pujolisme amb una certa perspectiva històrica, però de moment hi ha més periodista que una altra cosa. I és curiós que això és un altre debat que no sé si el vols encetar, que és el tema de la mateixa manera que la transició espanyola sí que s'ha treballat bastant a consciència, o almenys fins on ens permeten els arxius. En canvi, el període aquest del pujolisme del 1980 al 2003 a Catalunya sembla que ens faci com més recança i no Sí, acabo perquè d'entendre ben bé per què. aquest era un tema que volia tornar, de que, clar, vull dir, n'hi ha una part de memòria de Pujol, no? Del que ha significat el pujolisme, sobretot per certa part de qüestions de poder polític avui, no? De gent que té assentat un poder polític avui, que prové d'allà, té els seus arrels allà. I fins i tot avui costa segons qui, segons què, parlar, i segons davant de qui parlar, parlar de Pujol. Ni bé ni malament, ni per a bé ni per a mal. Sí, Vull sí, dir, sí. parlar, intentar investigar tot això, la seva figura. Comentaves el tema del David Fernández. Potser el David Fernández és una persona que, tant des del punt del periodisme com des de quan va estar la seva implicació a la política, ha Sí. sigut més
ha presentat més batalla en el sentit d'anar més sense tancar una tapa i tenir l'actualitat, no, d'investigar o voler des del Parlament com a representant polític i tenint aquesta obligació política i moral d'investigar allò. Però, clar, us haureu trobat alguns problemes davant de presentar, dir, vale, anem a parlar de pujolisme, però moltes reticències, molta gent que digui no, o No, al contrari. no, la veritat és que no, però també és perquè en línies generals hem trobat l'article l'ha fet gent jove, és a dir, que han sigut les noves generacions les que han decidit atacar el problema de cara i parlar de pujolisme, bàsicament. I jo crec que també és perquè, clar, és a dir, Pujol o el pujolisme és història, és cert, però és una història molt recent, tan recent que molta gent, no, que encara està posat en política ha començat a fer política precisament justament en aquells anys. I hi ha molta reticència, tant dels que el defensen com dels que no, no? És a dir, de fet, en un dels articles, una de les coses que es diu és que alguns dels que abanderen o s'acarnissen més verbalment contra el pujolisme són gent que o formen part d'estructures polítiques que en el seu moment van participar activament de la construcció del pujolisme, van participar activament de la construcció del país. De fet, en un article en un dels articles de l'especial del pujolisme, un dels autors, en Miquel Vila, qualifica el pujolisme com a el compromís històric català, no? És a dir, agafant el concepte aquest de compromís històric d'Itàlia, del PCI comunista, d'aliar-nos amb forces que estan diametralment oposades a nosaltres, o diametralment oposades, o bastant allunyades de les nostres posicions per aconseguir unes fites comunes o majors. Ell, en Miquel Vida, en aquest article, diu que curiosament no va ser a Itàlia on va reeixir, sinó que va reeixir a casa nostra, més aviat, no? I llavors, trobo també molt interessant aquesta perspectiva del pujolisme com a compromís i com a compromís històric, i per altra banda és un sistema en el qual tothom va aconseguir la seva part del pastís. I quan dic tothom, vull dir tothom. Sí, vull dir, perquè al final tenim estructures de poder que van créixer i es van consolidar sobretot en àmbits municipals, locals, potser no tant més en l'àmbit polític, cultural i social que no passa l'econòmic, perquè ja és una cosa que ja ens comentaves, no? En aquesta època i just a l'empart de Pujol ja assentat com a president de la Generalitat, no? Com ja el president Pujol. I parlem de partits polítics, hem comentat el PSC, però també Iniciativa, no? Avui els comuns, i que, per exemple, sí, està claríssim. O agrupacions polítiques, fins i tot gent que, el que diem, comença la carrera fins i tot al final d'aquest pujolisme, però que ara el rebutgen, no? Ara tenim tot aquest discurs polític, també sabem com va la política, els moments, discursos que venen, que no venen, la política és màrqueting avui en dia, i això és important, però com avui renuncien, no, a aquest passat, no? Com Iniciativa del PSC, que en un moment tenien acords diametrals segons persones, etc., a l'any 2003 trenquen tot això per conformar el tripartit juntament amb Esquerra Republicana, no? Fent fora, trencant aquests 23 anys de poder de Pujol. No? Vull dir, és interessant veure. Sí, a veure, vull dir, per descomptat que en aquests 23 anys de pujolisme està clar que ja es donen tensions internes entre aquests equilibris de poder, no? És a dir, l'exemple més paradigmàtic segurament és, ja t'ho diré demà, és quan Pujol desmantella aquella mena d'associació de municipis de l'àrea metropolitana, que ara mateix no me'n recordo del nom. No? Per descomptat que hi ha tensions en aquest equilibri de poders i que el 2003 comença una nova dinàmica política i una nova etapa històrica del Principat que trenca amb tots aquests equilibris anteriors. Però aquests equilibris no es poden negar, van existir durant 23 anys i tothom en major o menor mesura se'n va beneficiar i sabia quin era el seu lloc tàcit, perquè tot això recordem-ho que són acords tàcits. Tu no em molestis a la massa amb la Generalitat, jo et deixaria en pau a l'àrea metropolitana
i, mira, faré la vista grossa en què les universitats estan controlades, entre cometes, pel SUC i altres formacions. Vull dir... És evident, l'autònom va ser durant molts anys territori del SUC i la mostra d'alguns professors en alguns departaments, o sigui, alguns professors avui més grans en els departaments en són mostra. Bé, sí que voldria preguntar a Pujol, heu provat d'entrevistar, perquè heu comentat que entrevisteu a l'arquitecte dels Mossos, però clar, vull dir, una de les figures Joan claus és el Segres. mateix Jordi Pujol, que avui es viu. Sí. Vau intentar entenc, pot ser la sorpresa i no ens vols donar l'exclusiva, de que sí que apareix una entrevista d'ell, si heu pogut, no, si no, perquè si això pot suscitar d'interès. Ho heu Sí, no, intentat? a veure, No sé. Vam intentar-ho i, de fet, vam mig aconseguir el seu contacte, però per circumstàncies que, bueno, encara tampoc potser fa falta de detallar massa. Al final, aquesta possible entrevista no es va acabar materialitzant, no va cristal·litzar. Però, bueno, en qualsevol cas, sí que és cert que considerem que les persones que han escrit aquests articles són de sensibilitats o tenen punts de vista prou diferents per ser complementaris els uns amb els altres i que, per tant, hi hagi una perspectiva de conjunt sobre el que va significar el pujolisme doncs bastant completa. I a part, alguns altres testimonis de gent que en aquella etapa fins i tot tinguera els poders polítics, consellers de governs de Pujol, gent que haguera estat molt a prop d'ell, vull dir, perquè suposo que n'hi haurà, és important també aquest apartat de memòria, no? Perquè sempre parlem d'història i una de les parts de la història és la memòria. No tota la Està memòria clar. és història, és un concepte que a Sí, vegades barregem, sobretot amb la famosa llei de memòria històrica. Vull dir, la memòria no és història, val? està clar, Però sí, sí. sí que la memòria és una part important de la De la història. història. Uh, I tant. eh, Aquest apartat memorístic, vull dir, de memòria, sobretot de recollir testimonis, l'heu pogut fer? Estarà emparada aquest monogràfic? No heu pogut? No sé, heu trobat problemes? A veure, vull dir, sempre que al final acabem tornant una miqueta al mateix, no? És a dir, que nosaltres també està bé és a dir, nosaltres també, més enllà de la revista, doncs tenim les nostres feines i tot, i sí que ens hauria agradat en algun punt o en algun moment doncs, fer com una petita secció de càpsules, d'entrevistes, de testimonis, etc. Perquè una cosa interessant, però clar, això ja depassa, crec jo, als objectius d'aquest especial, o és una feina que s'hauria de fer específicament per això, és tractar una miqueta la memòria del pujolisme i fer una sèrie d'entrevistes amb els capitostos de l'època de Jordi Pujol. Bueno, jo crec que això que em planteges és una cosa que depassava els objectius de l'especial, però sí que és important que algú, tard o d'hora, doncs, ho acabi fent, perquè i també amb tota la humilitat del món i amb tot d'això, el que nosaltres pretenem també amb aquest número especial de pujolisme és posar com una petita pedra fundacional, no? En el sentit de que nosaltres, com et deia abans, considerem que el pujolisme 1980-2003 s'ha acabat, que és una etapa que es pot analitzar, concreta, etc. I que ara el que necessitem és una nova fornada o una nova generació d'historiadors que decideixin sense embuts i que ja s'hagin format intel·lectualment després del pujolisme, atacar aquest període. Per mi això crec que és cabdal. O sigui, parlaríem de que aquest especial neix com a punta de llança, no? per obrir una nova etapa en la historiografia i per poder començar a posar les primeres pedres cap a l'estudi històric del pujolisme. Però que també comptem encara amb mancances de documentació, perquè donades les legislacions que tenim tan restrictives sobre documentació administrativa, hi ha molts documents que encara no es consideren històrics, no? Perquè Exacte, sí, també. han de passar X anys i suposo que encara serà complicat abordar-lo més enllà de qüestions de fonts hemerogràfiques, no? Perquè no sé si
al final sempre toquem documents, hem de consultar alguna font, etc. Suposo que encara, i això ja és el teu parer, ja no tindrà el monogràfic, serà complicat, no?, entrar a parlar de documentació de Generalitat, àrea metropolitana, fons documentals, no? Sí, suposo que sí. A veure, jo no estic familiaritzat amb la documentació d'aquest període. Jo estic fent la tesi sobre el paral·lel al 1914-1918 i amb això em barallo i ja està. Però està clar que per exemple, si en aquest país que les restriccions a nivell documental, com molt bé tu has dit, són moltes i molt nombroses i molt importants, i això limita clarament a molts historiadors. I parlem del pujolisme, però també parlem de la transició espanyola. Vull dir, hi ha clarobscurs i de la dictadura també, en les quals no es pot accedir perquè no es deixa. De fet, si no em falla la memòria i me'n vaig una mica de tema, ja ho sé, hi ha historiadors que saben més de la Guerra Civil Espanyola gràcies a arxius estrangers que els propis arxius espanyols, perquè encara hi ha coses de fa gairebé un segle a les quals encara no tenim accés, i des d'aquest punt de vista és una vergonya. Per la gent que ens escolta, sí, és cert. De fet, molts dels primers estudis que es van fer sobre la Guerra Civil, que són dels anys 60, els més forts i potents, d'aquests famosos hispanistes britànics, es fan en fons del Foreign Office britànic, perquè els arxius, penseu que als anys 60 Franco encara és viu i no es podia accedir. Però és que a dia d'avui comptem amb diferents legislacions, però n'hi ha una molt principal, que és la famosa Ley de Secretos Oficiales. Aquesta llei és de l'any 68-69, si no m'equivoco amb les dates, parcialment modificada, pinzellades que tampoc modificaven el fonamental, a l'any 78. Però que comptem encara amb una llei preconstitucional sobre aquests famosos secretos oficiales. Que simplement què vol dir això? Que, igual que en altres països, com Anglaterra, Estats Units, a partir de X anys, la documentació de l'Estat passa a estar oberta, sense cap tipus de restricció. Crec que són 50-60 anys en el cas estadounidense, per això ara comencen a proliferar estudis sobre els anys 60, a l'època de Kennedy. Parlem de documentació de la CIA, documentació de l'FBI, en aquest cas, els NARA. I com aquí, en el cas de l'estat espanyol, i això també afecta el Principat, perquè estem dins d'aquest marc legal, ens agradi o no, no n'hi ha un límit. Al cas espanyol no existeix un límit. Si les dona per dir que a l'Arxiu Històric Nacional, que és on rau, per exemple, documentació del segle XVI, això no es consulta per problemes de seguretat nacional, cosa que va passar el 2012, caldria recordar, no es fa. No es fa, perquè t'ho permet, és igual que la documentació tingui 50, 60, 100, 300, 1.000 anys. Si no t'ho deixen, no t'ho deixen. Complementa tot això lleis de patrimoni nacional, les mateixes lleis sobre regulació d'arxius, etc., que ho fan complicat a l'hora d'accedir-hi. Jo ho sé de primera mà amb el cas de l'Arxiu General de l'Administració, per consultar segons quins arxius, sobretot al Ministeri d'Afers Exteriors dels anys 40 i 50. Dels anys 40 he de dir que n'hi ha 8 documentals, que aquest és un altre problema que tenim. El ministre de torn agafava de la seva etapa com a ministre tota la documentació i se la duia a casa. Llavors, aquesta documentació no existeix als registres oficials. Apareix després en arxius privats. Coses molt interessants, que era una dinàmica no dels anys 40, passava anteriorment, al segle XIX, moltes administracions, sèries documentals que desapareixen, justament per això, perquè el polític o persona encarregada de torn agafava i l'arxiu se'l quedava, perquè era més segur, ja no per l'estudi històric, sinó perquè el vinguera darrere no l'enxampés, sobretot si hi havia algun canvi de signe polític o el que sigui, amb algun tejemaneje d'aquests raros. Interessant, aquest tema. Sí. N'hi ha per fer un programa sencer, segurament. No, i en faríem, perquè al final sempre en tots els programes ens van sortint moltes idees sobre programes a fer. De fet, un dia, això sí que és el tema arxius, a la gent que ens escolteu, us podré parlar jo perfectament, explicant-vos també tot el meu recorregut a la Biblioteca Nacional, etc., que va ser molt,
molt interessant. Bé, ens queda ja poc temps, comencem a entrar en la recta final. Llavors, Marc, no sé si n'hi ha alguna cosa més que ens vulguis dir, que et quedi a dir, etcètera, etcètera. No, bueno, senzillament animo a tots els oients a que li fessin un cop d'ull a l'especial aquest de pujolisme. Més que res també perquè ara mateix no em ve cap publicació al cap que de moment ho hagi fet. I això no ho dic amb una... No ho dic inflat d'ego, bueno, una mica sí, potser, però... No, podeu fer-ho. Vull dir, podem fer-ho. jo diria que sou els primers en fer un monogràfic en aquest sentit, o almenys de fer un estudi primer, vull dir, amb un intent, amb pretensions, perquè sempre s'han de tenir pretensions en aquests estudis, si no, no s'arriba a res, vull dir, no se pot ser massa humil, tindrà més pretensió que humilitat, i crec que és un bon punt de partida i que és una cosa extremadament interessant i fins i tot diria que comença a ser necessària. No, sí, està claríssim. A veure, tard o d'hora això vull pensar que algú ho hauria fet, però bueno, sí que és cert que pot ser un primer tast interessant per intentar donar-li una lectura conjunta o una visió global, no? Que dèiem a l'inici, aquests 23 anys que moltes vegades són citats o són mal citats en l'actualitat amb pretensions polítiques que se'n van que provenen d'on no haurien de provenir i que, esperem que sigui útil, com sempre, perquè la història aspira a explicar, com ja sabeu, a explicar el nostre món i la nostra societat, no per fer erudició barata, i ja està. D'acord? Amb la qual cosa també m'agradaria, entenc que estem plegant, us agraeixo una vegada més aquesta invitació amb aquest directe i això, que moltíssimes gràcies per haver-nos convidat. Gràcies a vosaltres per participar i per estar aquí amb nosaltres. Al final, la gent que comencem a fer divulgacions hem d'anar recolzant les unes a les altres. Sí, està claríssim. Hem d'anar teixint complicitats, clarament, sí. I res, com sempre, a la gent que ens escolteu, a la gent que ens heu escoltat, també la gent que veureu aquest vídeo després en diferit, ja sigui durant 24 hores aquí a l'Instagram o després al YouTube. Nosaltres seguim aquí fent més història, l'Odissea de la Història. Avui hem tingut els companys d'Aborigine, que els agraïm molt. Recordeu, el 15 d'abril, data, guardeu-vos la data, el monogràfic. Marqueu a l'agenda. Agafem l'agenda, apuntem, vermell, gomet vermell, marquem, d'acord? Que surt aquest monogràfic, que serà molt interessant, jo ja m'ho apunto per haver-nos llegit, de les companyes d'Aborigine. I això, com sempre, nosaltres tornarem a estar aquí demà a les 6 i res, gràcies per seguir-nos. Adéu-siau. A vosaltres. Adéu, Marc. Que vagi molt bé. Gràcies a tu. Adéu.